El negoci el van iniciar els pares d'en Fèlix Ferrer, en Julià i la Manela. Als anys 20 compraven el mercat del peix a Barcelona i el rebien amb tren a l'estació de Vic per vendre'l a la parada de la plaça del Pes i més endavant a la peixateria Ca la Manela del carrer dels Argenters. Als 8 anys, Fèlix Ferrer ja els ajudava venent peix a la parada, carregat amb una xivira a la peixateria o portant-lo als clients. Uns anys més tard va agafar el timó del negoci i, juntament amb la seva dona Mercè, va obrir una fàbrica de gel per la conservació del peix i un primer magatzem a la carretera de Prats amb una nevera de congelats. No es va contentar amb això i es va voler embarcar en una gran aposta, construir un magatzem de gran capacitat per poder emmagatzemar i comercialitzar el producte de forma ordenada amb rutes i camions. Tot i que molta gent li ho desaconsellava, es va decidir a tirar-ho endavant i, amb esforç, va acomplir amb èxit aquest projecte que ha resultat ser la base instigadora de l'actual frigorífics Ferrer, on ara es troben les instal·lacions renovades de l'empresa. La concessió del premi a Fèlix Ferrer vol reconèixer, en primer lloc, l'esperit visionari i emprenedor que va demostrar quan, en contra de totes les opinions, va apostar per la innovació en el món del peix i els congelats. En segon lloc, el seu tracte proper i humà amb tots els treballadors al llarg dels anys que encara el tenen amb estima i afecte pel seu caràcter singular i actiu, les activitats que organitzava fora de la jornada laboral o la seva altra gran passió que han estat els esports. I, finalment, la seva dedicació i perseverança que ha sabut transmetre als seus fills i nets. Alguns d'ells actualment lideren Frigorífics Ferrer i n'han consolidat el seu creixement convertint-la en una empresa de més de 300 treballadors, amb la seu central a Vic i delegacions a Manresa, Figueres, Tarragona, Lleida, Mercabarna i Girona.